I augmenta l'interès del públic menorquí pels espectacles del Circuit Nacional d'Arts Escèniques i el Teatre Principal de Maó hi respon amb un reforç a aquests títols d'èxit en la seva programació de primavera. Els instruments impossibles de l'aclamat espectacle Ad Libitum, la premiada proposta de circ de Clic Latas, Cigarrita, cigarrita, si hubieras trabajado como yo, ahora no pasarías hambre y frío. o també la guardonada adaptació teatral de Los lunes al sol són 3 dels 5 títols que arribaran aquesta temporada al Teatre Principal de Maó gràcies a la subvenció del Ministeri de Cultura del programa Platea. Es dobla de l'habitual degut a la creixent programació anual professional, a les bones xifres d'assistència i a la confiança de l'INAEM depositada en la nostra institució. El darrer any, els espectacles del programa Platea han superat les expectatives de venda d'entrades del Teatre Maonès, que en reforça la programació també en el gènere de la dansa amb el flamenc de Rafaela Carrasco. Què he de fer? He de continuar esperant que el meu marit em truqui? O la darrera producció de teatre, La dona fantasma, que a més s'oferirà en format de funció accessible per a persones amb dificultats auditives. La cartellera dels propers mesos es completa amb altres espectacles locals i internacionals, 28 en total, entre els quals destaca un nom, el de Francesca Tandori per a l'obertura del 28è Festival de Jazz de Menorca el 20 de febrer. Les entrades surten a la venda demà.